Pues molt bon dia a tots i a totes per acudir a aquesta roda de premsa. Com saben, hem viscut un any tremendament difícil per a poder aprovar el pressupost municipal, un any a més que n'hi ha eleccions i que, per tant, encara complica més les coses des del punt de vista dels plaços. Des de fa ara un parell de setmanes estem en precampanya electoral, algunes coses, com saben, ja no es poden fer i, des de luego, l'objectiu principal era el de poder tindre el pressupost municipal aprovat, que és el document que ens dona vida i ens fa gestionar d'una manera adequada la ciutat, i que va ser impossible aprovar-lo perquè en el mes de desembre de nou ens van aparèixer diverses sentències dels empastres de l'urbanisme del Partit Popular que vam heredar d'aquesta ruïna i risc de quiebra que aquesta ciutat va patir fruit de les il·legalitats i de la irresponsabilitat del govern anterior. I finalment vam poder tirar-lo endavant en moltes dificultats, quadrant, fent equilibri, fent malabars, fent enginyeria. I fa ara dos dies, el dimarts passat, s'acabava el plaç de les 15 dies que se tenen per a presentar al·legacions al mateix. Si no hagueren hagut al·legacions, l'haguerem aprovat ja definitivament. La llei diu que si passades 15 dies no n'hi ha ninguna al·legació, queda aprovat definitivament. L'haguerem publicat en el BOP i a partir d'ahí podríem començar a pagar els convenis, tirar endavant totes les iniciatives que ni se pressupost n'hi ha ni que són fonamentals per a poder tirar endavant. Però han hagut dos al·legacions, dos paquets d'al·legacions. La primera l'han formulat els sindicats de la casa, els representants dels treballadors i treballadores. És una al·legació que compartim, que fa temps que estem treballant i que hem col·laborat també en la presentació de la mateixa. És una reivindicació històrica avançant en la RPT de la casa i n'hi ha una qüestió que és la dels complements de destí de la plantilla pressupostària que l'estem pagant d'una manera que en aquests moments ens està advertint via les productivitats, etcètera, que hauria d'incorporar-se en la nòmina dels funcionaris directament. És un tema tècnic, s'està pagant en aquests moments, però evidentment generaria molta millora de la qualitat laboral en la nostra ciutat, perquè les productivitats, primera, sempre generen discussió, segona, se paguen tard, perquè com no tenim mai els diners suficients en aquest Ajuntament per la situació econòmica, fins que no tenim ahorros no les paguem, i de vegades, com saben, i vostès ho han publicat moltes vegades, hem estat 5 mesos i 6 mesos sense pagar aquestes productivitats, la qual cosa, això, evidentment, genera problemes en els treballadors i treballadores. Bé, se reclama que s'incorporen en el capítol 1 i els complements de destí, que poden estar al voltant de 250.000 euros, i nosaltres anem a acceptar-ho. Per tant, ahir mateix vaig tindre una reunió, vaig convocar presidint jo la taula general de negociació i vam arribar a acord per unanimitat de tots els sindicats de la casa, de tots els representants dels treballadors, de modificar la proposta que vaig presentar inicial i incorporar aquests 250.000 euros en complements de destí per a deixar-ho absolutament quadrat i tindre molts menys problemes. I també, és una molt bona notícia, jo crec, anar avançant cap a la RPT, que per descomptat és un compromís meu, ferm, de millorar la qualitat de la situació laboral de l'Ajuntament de Vila-real, que tenim estudis que ens estem quedant un poquet per baix, prou, en alguns casos, del que s'està plantejant o del que s'està oferint en el resto d'ajuntaments i d'administracions. I això ens està duent a que tinguem molta mobilitat, molta mobilitat. I això és el gran problema que tenim en serveis socials en aquests moments. Tenim una bolsa prou actualitzada, però en el moment en què obtenen alguna plaça en un altre ajuntament, en més fijesa o en millor sou i millor retribució, se'n van. Ens ha passat en la tècnica d'igualtat fa molt poquet, ara no en tenim, fins que el pressupost de nou entra en vigor. Ella, després de molt d'esforç i d'estar treballant un temps així, ha aprovat una plaça en Sagunto de jefa en l'hospital i, evidentment, té tot el dret del món
a millorar en la seva vida, en la seva carrera. Però si nosaltres no ens espavilem i millorem un poquet també les condicions laborals del nostre ajuntament, ara que la capital ha tret 200 i pico places d'estabilització, altres estan treballant en la Generalitat, etc., acabarem tenint problemes. No? I per tant, volia senzillament explicar això per a dir que aquesta al·legació la compartisc i que per tant està treballada, està consensuada i dialogada en els sindicats i l'anem a acceptar. No ens quedarem ahí, continuarem treballant per a millorar les condicions. I n'hi ha una segona al·legació que ens bloqueja més el pressupost, que és la de usos propietaris, de nou, dels empastres del Partit Popular. En aquest cas és de, el projecte d'urbanització de l'Avinguda França i Pont de la Gallega. Un dels empastres més gordos i més al·lucinants que vam viure en aquesta ciutat, de tots els que ara comentarem, este concretament se va arribar a un acord pràcticament diguem en un paper sense ningú expedient darrere, sense ningú informe dels tècnics municipals, sense ningú informe de control de l'interventor ni del secretari de ningú, en el que denominen una declaració d'intencions, un protocol d'intencions, se va ocupar el sòl i se va construir en un préstam que encara estem pagant dels 20 milions d'euros una part, l'Avinguda França, l'apertura, que perquè ens entenga la gent és davant de les piscines i se lío que n'hi havia que no podíem accedir directament cap a Castelló. Això se va ocupar als propietaris en una declaració d'intencions, és a dir, ja ens apanyarem, en 2009. I en 2012 pues, van aparèixer per l'Ajuntament i ens van dir que encara estaven pegant l'IBI, que estaven passant pel mig de la carretera els veïns i veïnes i tot el que venia a Vila-real i els propietaris dels terrenos encara estaven pagant l'IBI, la contribució. L'empastre era monumental. A partir d'ahí ens pues, van reclamar, evidentment, arreglar aquesta situació. Claro, nosaltres, vull recordar, en 2012 teníem un ajuntament quebrat, un pla econòmic financer, 9 milions d'euros caixons per pagar, de factures que se mos havien deixat, 73% d'endeudament, 26% de paro, esta ciutat, evidentment, sense projecte i a la deriva, i no teníem un euro, i a més no sabíem quan es teníem que pagar, perquè ningú acord havia pres en un expedient com tocava per dir quan valien aquests terrenos. Ja s'ha dut una guerra, per entendre-nos, en els propietaris de molts anys, de més de 10 anys, i han anat venint sentències ja. Sentències, moltes d'elles, tremendament contradictòries. Algunes que en primera instància ens condenaven els jutges a pagar el que en teoria d'acord en ells val, més un 25% més de penalització per ocupació il·legal. Ocupació il·legal, així n'ha diu la sentència. Bueno, hem tingut de tot. En aquest cas, és també una de les situacions entre els diversos propietaris que allí es va ocupar el sol, aquest cas se mos ha condenat no a pagar la quantitat econòmica del solar per a que l'Ajuntament de Vila-real l'incorpori al seu patrimoni per a obtindre'l, sinó d'alguna manera, perquè ens entenga la gent, una espècie d'alquiler de tots els anys que l'hem utilitzat. I ara, a més, hem d'expropiar. És a dir, una indemnització per a l'ús, perquè se ens entenga. Clar, en un altre cas, del costat, tenim una sentència igualeta, és a dir, el mateix projecte d'urbanització, tocant-se una parcel·la en l'altra, que els jutges ens han dit que indemnització no, que els paguem el que val, i hi ha propietat de l'Ajuntament. Però en vez de valorar a preu d'urbano, ha valorat a preu de rústic, ja és firme, i d'un milió d'euros que demanava la propietat, ha dit que hem de pagar 6.000 euros. És a dir, això és el que vivim en aquesta casa totes les dies. Claro, imaginen què passaria si el que està en aquesta taula de l'Ajuntament de Vila-real com a alcalde no estiguera defensant tot el dia els interessos de la ciutat, a totes hores, en un estrès brutal, que ara veuran, aquesta és la situació. Els propietaris tenen tot el dret del món, si el solar era seu, i estem utilitzant-lo tots a cobrar. Jo no ho he discutit mai. És més, hem demostrat que m'han anat pagant. Ells tenen que defendre els seus interessos, ho he dit mil vegades. Però jo he tingut molt clar, i el meu govern, des del primer moment, des que vam produir el canvi en 2011, que per damunt de tot està la nostra ciutat i la defensa dels interessos del poble, ho he demostrat. I continuaré fent això. Per tant, què hem fet en aquesta sentència? Ells diuen que els devem, i és el que el jutge ha dit, el del Supremo, quasi 600.000 euros, 579.000 euros. I no l'hem incorporat en aquest pressupost perquè l'hem recorrit al Tribunal Constitucional. Perquè, com els dic, tenim un exemple del costat del veí que cobrarà 5.000.
que cobrarà 5.000. Anem a lluitar, evidentment, per veure què és el que finalment té que pagar l'Ajuntament de Vila-real, que ho tindrà que decidir la justícia. Bueno, hem demanat ahir una medida cautelar al Tribunal Constitucional de suspensió, de que no tinguem que pagar encara, i els propietaris ens han fet unes al·legacions, diem que tenim que pagar-los i que el pressupost no està ben fet perquè n'hi ha que incorporar això 600.000 euros a d'ells. Això, com veuen, de nou ens torna a ficar en un poquet de problemes. Evidentment s'estan gestionant, però és que no ens deixen viure ni en el moment de les al·legacions. Bé, volies començar per ahir i aprofitant que els vull donar un parell de notícies que són importants i que crec que és el moment adequat donat aquesta notícia de que el pressupost municipal de nou té unes al·legacions impactades per els empastres urbanístics del PP que tindrem que resoldre i que retrasarà uns quants dies de nou el pressupost. Espero la setmana que ve, quan tinga tots els informes i tot en condicions, poder-lo aprovar. Volia fer un xicotet balanç i fer públic una sèrie de qüestions que me pareixen absolutament imprescindibles. I vull començar per aquesta foto que tenen ahí i el que hem viscut durant aquests 10 anys en aquesta ciutat. Aquesta és una foto del Molí la Vila. És el primer acord que jo vaig prendre quan vaig arribar d'alcalde en 2012 en el propietari. Aquesta foto, aquests llençols que l'Ajuntament no és propietari, l'Ajuntament me l'ha furtat per darrere, se va penjar en plena campanya electoral anterior, en 2011, per part dels propietaris. És la foto, jo crec que simbolitza d'una manera clara la manera que tenien de treballar aquell govern en el qual torna a haver gent en la llista electoral del Partit Popular de Vila-real responsable de tot això. Perquè el número 5, i també m'he esperat a veure si el senyor Casabó realment reflexionava sobre tot això, demanaven disculpes a la ciutat de Vila-real per la possible quiebra que ens han generat i la ruïna que han generat aquesta ciutat, perquè no vull ni pensar el que haguera pogut fer Vila-real, el que podíem tindre, si no fos per la quantitat de maleses que es van fer, especialment en aquests últims anys de govern del Partit Popular, en el qual el senyor Folgado era tenent alcalde de l'Ajuntament de Vila-real, i ahí està, i ahí continua, i ell estava ahí quan passava tot això, el número 5, hi haurà que preguntar-se per què, continua estant ahí, i potser alguna clave en tot el que anem a parlar avui poden vostès entendre. A partir d'ahir, aquest cas era un cas que demanava 2 milions i escaig d'euros, estava ja als juzgats, quan vam arribar nosaltres. Vam arribar a un acord amb el propietari, li vam pagar 950.000 i li vam pagar en 4 anys, poquet a poquet, perquè teníem una situació molt dura. Sempre que hem pogut arribar a acords, i jo si ho agraeix que especialment, ho hem fet. Bé, voldria, a continuació, també explicar-los una cosa que no he fet pública fins ara. En ple Covid, en 2020, la senyora diputada autonòmica Marisa Mezquita, del Partit Popular, actual diputada autonòmica i per el que diuen tornarà a ser-ho, va també en la llista del Partit Popular del senyor Casabó, del senyor Folgado i Casabó, ella era assessora d'urbanisme i aquests anys que passava tot això. Ens va demanar, concretament el 28 de febrer de 2020, és a dir, pràcticament en un moment, com vostès saben, que estàvem patint una situació molt dura, teletreball, vam donar permisos perquè no vinguera la gent, ens va exigir que li donàrem totes les sentències, tots els expedients de pago i tots els documents que tinguera l'alcaldia de Vila-real en el seu poder, exercint els seus drets i la seva prerrogativa que té com a diputada autonòmica, a través del president Enric Morera, és un dret que tenen els diputats autonòmics, nosaltres no s'hem negat mai al Partit Popular les sentències, quan me les han demanat és puntualment, ho he dit, massivament mai, perquè no volia paralitzar l'Ajuntament de Vila-real, això és un faenon brutal, preparar tota aquesta documentació, i n'hi ha sentències i jurisprudència que diu que els drets de l'oposició tenen un límit, i el límit és no bloquejar una administració i no convertir l'administració en els seus secretaris personals, ells també tenen possibilitats de buscar-se la vida i d'entrar, perquè tenen accés a la documentació. Que els preparem aquesta documentació per fer-los la feina no és la nostra obligació. Però bé, la senyora Mezquita, com no la vam atendre en un primer moment, perquè com dic, estàvem lluitant contra un virus molt dur i contra la pandèmia, doncs ens va demandar, ens va presentar una demanda al TSJ.
En ple Covid ho he viscut tot això. I estar a me callat i no dir res. Però algunes coses de les que estan passant ja arriba un moment que no me pense callar. M'he callat de vegades per generar convivència i perquè esperava que el senyor Casabó era algo diferent, però no ho és. I això és la realitat. I estan els mismos de sempre. I mentre ell fa coquetes, llongos, pastissos i paelles, altres menetges els fils, des de València i des de Vilareal. El 5, el senyor Folgado, i la senyora Mezquita, des de València. En quins interessos? Doncs són els responsables de tota aquesta gran ruïna. Aleshores, evidentment, els he explicat molt clar en un cas, com el de l'Avinguda França. Depèn de com defenses el poble de Vilareal, pots defensar els interessos generals o altres coses. O la teua responsabilitat que te pugui vindre, perquè quan acabem l'Avinguda de França i vegem el que tinguem que pagar, evidentment a mi no em caurà ningú anell d'anar en la documentació on tinga que anar. Si finalment s'ha fet mal a aquest ajuntament, com he fet en aquest cas Piaf, on estan condenats i inhabilitats els responsables anteriors. Per tant, tot això són claves que hem de tenir en compte. Bé, què va passar en això del juí? Que en l'Ajuntament el secretari va plantejar a l'alcalde, al final això és un faenón, evidentment, estem en mil líos, en mil problemes, enmig del Covid, però anem a ficar-nos a treballar i a preparar tot això. Perquè evidentment té dret i el juzgat ens exigirà que li ho donem i no fem el ridícul davant de la justícia. Jo dic, doncs mire, anem a treballar. Jo vull agrair des d'ací als funcionaris del Departament de Secretaria que se van pegar una curra en ple Covid de vespre a de matí per a preparar mils de folios, mils de folios. El que tenen ací darrere està ple. Són arxivadors que a d'ella se'ls van donar. Ara explicaré el final de la pel·lícula. Ací està menys de la meitat de lo que n'hi ha i tenint en compte que des de 2010 tenim administració electrònica. És a dir, el que està en paper fins a 2017. És a dir, és ingent la quantitat de documentació que hem hagut de generar per a defendre-nos, defendre el poble de Vilareal dels empastres i les il·legalitats del PP. El dia 20 de desembre de 2021, sense que el jutge m'ho exigira, en una demanda que ens van personar en abogat i anàvem a explicar-li que ho anàvem a treballar poquet a poquet, que no teníem recursos, que estàvem en ple Covid, que ens donaran un poquet de marge, doncs finalment, com es dic, el dia 20 de desembre de 2021, i es passarem el registre a les Corts, se'n va anar un cotxe de l'Ajuntament de Vilareal carregat de tots aquests arxivadors en una ordenança municipal i en una tècnic i van registrar en les Corts Valencianes totes les sentències, expedients, manaments de pago, tota la documentació que hem gestionat durant aquests últims 10 anys d'esta dècada que ha sigut tremenda en aquesta ciutat. Des d'aquest dia té la senyora Marisa Mezquita i el Partit Popular tota la documentació. Fa més, un any i 4 mesos. A dia d'avui els han escoltat obrir la boca. A dia d'avui els han vist donar alguna explicació quan en el plenari municipal els regidors se defenen moltes vegades, quan l'altre dia el regidor d'Hisenda, el senyor Madrigal, explicava les dificultats que estem patint, el pleno que vam tindre que aprovar, ens encantaria tindre els convenis ja per poder-los aprovar, invertir més diners en coses, no tindre que parar obres per a poder pagar sentències, ens encantaria perquè si malgrat tot això, esta ciutat ha avançat i s'ha transformat aquests 10 anys, com en la història, gràcies al treball de la ciutadania i que nosaltres no hem molestat massa i hem sigut capaços de gestionar això perquè no sigui un problema per a la societat i acabi quebrat l'Ajuntament, i seria un problema, no han obert la boca, ni l'obrin. Jo no he sentit mai parlar al senyor Casabó, que ara vol ser l'alcalde de Vilareal, dir què va a fer en això. No ho sé. Sé que se fica el davantal, que fa moltes coses totes les dies, que tots saben fer-ho, que està molt bé promocionar lo nostre, però la funció d'un alcalde, especialment en aquesta ciutat, que això és únic, el que ha passat així, no passa en altres pobles i ciutats, està ahí. Per tant, com ho té la senyora Mezquita i no ha obert la boca, com de nou el pressupost municipal té problemes per aprovar-se per culpa d'una sentència, doncs anem a ficar-ho a la disposició de tota la ciutadania. He arribat a un acord amb el secretari i amb els tècnics municipals. Hem fet un faenón de tatxar tots els noms, cognoms, direccions, DNIs,
I qualsevol dato que pugui ser un problema des del punt de vista de la protecció de dades per a que ningú propietari se senca, evidentment, ho fes i mos puga denunciar, i després ho comprovaran, poden obrir qualsevol caixa, no només ho anem a ficar a la disposició de la ciutadania en caixes, i estarà en el despatx de la regidoria de proximitat, en la planta baixa de l'Ajuntament, on concretament, per a simplificar, perquè és molt complex tot això, van haver tres caixes d'aquestes, on estaran les sentències, totes ordenades, convenis, que hem pagat, tot això, i el resto de documentació la poden consultar com vulguin. A més, des d'avui mateixa ja està penjat en la web municipal, en una ventaneta que se diu sentències urbanístiques i convenis de l'última dècada, on poden punjar i en PDFs pues, tenen tota la documentació ingent que poden dedicar-se a estar estudiant i mirant durant anys de la feina que s'ha fet. I era la clara prova, per això no han obert la boca més el Partit Popular, perquè vostès saben que mentre el senyor Folgado era el jefe visible, perquè ara ho continua sent, però no és el visible, ¿vale? Ell contínuament dia que això era la culpa del senyor Benlloc i el govern, que l'únic que tenia que haver fet és modificar el pla general, crear un pla general nou. Això era una gran mentira, és a dir, els propietaris no se van a conformar de lo que tu li deies, que és que li has ocupat el teu solar per un camí, o per una escola, o per un jardí, o per lo que siga, de que li dones metros el dia de demà quan davant de l'hospital se construisca. Això, qui se ho va a creure? Això, qui ho va a acceptar? I l'altre és que per acabar tota la malesa que han fet durant aquests anys, necessitàvem créixer, per això van fer aquesta locura, que la poden buscar en els mitjans de comunicació, que el senyor Ignasi Clausell, en el seu temps, el regidor va dir anem a fer un pla general per 140.000 habitants. Claro que per 140.000 habitants, perquè no cabia tots els metres que tenien que haver-li donat als propietaris de totes les maleses que havien fet. Així s'ha gestionat una enorme estafa, duríssima per a aquesta ciutat, que he estat explicant per activa i per passiva, que he intentat per a viure en major convivència, hem patit molt, en el cas Pià, fent les obres inacabades, han sigut 10 anys duríssims, no? I un dels elements que me van dur a prendre la decisió de tornar-me a presentar, no ho dubten, que estava en la por que tinc, sincerament, després de veure com s'està configurant de nou el Partit Popular, de que tornen els mateixos, i ho diuen claret. I per tant, pues, anem a continuar lluitant i a treballar. Crec que tenim ben enfocat el tema i sí que voldria donar-los algun dato molt general que és molt interessant i que se pot comprovar així. Els hem fet així un bàner que és molt identificatiu, que només n'hem triat 14, hem triat els 14 temes més gordos que ens ha tocat pagar aquests 10 anys al poble de Vila-real per els empastres i les il·legalitats seues que ells no van pagar, perquè ells els diners que recaudaven de la gent i del plan Zapatero i del plan Camps i tot el que van gestionar, que van ser milions d'euros, es van gastar en despilfarro, en malgasto i en places majors inútils, impossibles, en centres de tecnificació de 30 i pico milions d'euros perquè ara ens tinguem que gastar un milió i pico per a ficar un parc nou després de 10 anys. Bueno, aquestes maleses que se van fer en aquest poble. Però hem triat 14 perquè se donen compte que aquest govern ha pagat la dècada anterior, al 2011, pràcticament, les infraestructures grans, el que hem creat de nou nosaltres, sí que ho estem pagant, i no dir sano a qui vinga, en responsabilitat, hem lograt reduir damunt l'endeutament del 73 al 53, i evidentment tindre un projecte de ciutat que té uns nivells de paro com en la vida viscut, projectes, transformació, i que el canvi no ha començat, no ha fet més que es començar, no? Des de 2011. El millor està per vindre. Ahí tenen 14 exemples, els més gordos que la gent identifica fàcils. No? En els numerets, les dominiques, tot el jardí i el convent, que com se recorden van pagar en 2018, que el conveni dia 7 milions d'euros i que finalment vaig arribar a un acord de 4.200, ¿vale? En les monges, el qual evidentment s'ha agraït sempre públicament, Botànica al Duc, jardí del Jaume I, el Col·legi José Soriano, la zona verda de l'Avinguda França, l'Escola Oficial d'Idiomes, Gandia, d'on ha sigut alcaldessa l'actual ministra de Ciència i Innovació, que és amiga, la va rebre en, crec que era un mil i pico % d'endeudament, una barbaritat del Partit Popular anterior, i va tindre que pujar la contribució obligada per l'Estat, va tindre que llevar la gratuïtat d'alguns serveis públics, va tindre que tancar auditoris, Aranjuez, en molts casos,
Això li haguera pogut passar a Vila-real. Això li pot passar a Vila-real. I jo quan conte esta pel·lícula, pues, ha arribat un moment ja que damunt estem a 45 dies, que creia que aprovaria el pressupost i me quedaria tranquil ja per a eixir al carrer a explicar als veïns i veïnes pues, el nostre projecte, la nostra il·lusió, perquè a més de tot això, això ja no me preocupa, no me assombra. Me preocupa, sí, me preocupa, molt. Que ho gestionen els responsables, sí, me preocupa. Però evidentment tinc una experiència acumulada, tinc uns coneixements, ho conec, i crec que l'aval de que reclamaven 80 i hem pagat 35, pues, demostra clarament que hem fet una faena de defensa dels interessos de la ciutat. Ja anem a continuar-ho fent. No? I per tant, bueno, era un poc tot el que els volia explicar, sé que és molt denso i molta informació, però bueno, al final, resumint en tres qüestions, primera, tornem a tindre el pressupost un poc bloquejat, per la part dels sindicats no n'hi ha problema perquè està negociat, i ahir per unanimitat ho vam acordar i se modificarà. Per part de la nova reclamació urbanística, pues estem treballant ahir i l'advocat que du el tema ha fet un informe dient que de moment no la paguem perquè està en el Constitucional i és un gran lío el de l'Avinguda França. Ja anem a veure què podem aclarir en tot el dret del món dels propietaris de reclamar, però s'anem a desestimar aquesta al·legació, ¿vale? I tirar endavant. I després, per un altre costat, per últim, pues, fem públic el que la senyora Mezquita i el senyor Folgado i el senyor Casabó i el Partit Popular tenen de fa any i mig, que és tot això i la veritat. I ara pues, que expliquen, que donen explicacions i que expliquen què faran en tot això. Què faran? Com van a defensar això? Perquè més enllà de les propostes del dia a dia, molt boniques i molt positives, que tots són fantàstiques, com dic, este tema també forma part de l'agenda de Vila-real. És més, és el més important de l'agenda de Vila-real. Perquè res és possible si la carpa on estem fent activitat de forma permanent, cau. I per a que la carpa no caiga n'hi ha que treballar. I m'agradaria saber quines són les propostes i què és el que van a fer. I des de luego, pues, preocupat estic, evidentment, després de veure aquesta renovació del Partit Popular de Vila-real. Perquè tal volta, si haguera sigut d'una altra manera, pues, ojalà, una vegada vam parlar. Jo li vaig dir al senyor Casabó quan va assumir la presidència del Partit Popular, ens van reunir en el despatx, com saben, fem un acuerdo de futur en l'urbanisme, busquem una solució a este gran empastre que se va a muntar tal, bueno, ho parlarem, sí, tal i qual, ho parlarem, ja no he tornat a escoltar-lo. En els plenos no obert la boca. És evident que darrere de tota Sònia hi ha molts interessos i els nostres i els meus només són els del futur i els del poble de Vila-real.